En l'episodi anterior us vaig explicar les dificultats que vaig tenir amb un pare molt empipat quan vaig començar de professor. Desgraciadament no ens donen prou formació per gestionar aquestes situacions. Per sort succeeixen poc. La majoria de vegades que ens equivoquem no arribem a indignar els pares, però els deixem descontents i en alguns casos ens ho manifestaran. Aquesta queixa serà un regal si sabem actuar de la forma adequada. Il·lustrem-ho amb un exemple. El Carles, un alumne, ha marxat malalt a casa divendres a les 12. A la 1, una colla de companys del curs, sabent que el professor de mates era de colònies amb els de quart, han tocat el 2 cap a casa una hora abans. Us sembla molt irreal aquest exemple? El professor substitut ha anotat el Carles entre els absents i, en conseqüència, dilluns ha estat castigat sense pati. A més, li han baixat mig punt la nota de l'assignatura. Quan ha explicat el seu cas al professor, aquest no l'ha cregut. Els pares, aprofitant que tenen entrevista amb el tutor justament l'endemà, treuen el tema a la conversa. I el tutor sabia que el noi havia estat malalt divendres, perquè és ell qui li havia assignat el permís d'absència, però no coneixia res de la resta de la història. També això us sembla molt irreal? Us val aquest exemple? Què ha de fer el tutor a partir de llavors? Al llarg de l'estada d'una família a l'escola, és inevitable que en algun moment o altre cometem errors. Perquè el tutor s'ha compromès a accions per ajudar a un alumne que després no ha complert, perquè una professora del curs ha estat injusta tractant de manera preferent alguns alumnes, perquè posem massa deures per al pont o potser en posem massa poc, perquè en les notes el professor de l'A és més estricte que no pas la del B, que típic, perquè castiguem de forma arbitrària, pel que sigui. I si objectivament no ho hem fet malament, però subjectivament els sembla així, continuem tenint un problema. És l'hora de la recuperació, és a dir, de tornar-se a guanyar les persones insatisfetes, de tornar a la normalitat, que és la satisfacció de ser a l'escola. Si a cada error hi ha una rectificació, es mantindrà alta la satisfacció. Convé que sapiguem algunes coses que ningú no ens les ha ensenyat i que sí saben, en canvi, en el món comercial, els venedors. La recuperació no és només solucionar problemes. Té un component psicològic. Quan algú ha patit una mala experiència, perd la confiança en la capacitat de complir en el futur. Per tant, un bon recuperador, és a dir, un professional de solucionar problemes, el que farà és actuar de forma decidida i positiva d'una banda per resoldre el mal objectiu, però de l'altra per reparar també la família. Si es vol guarir sentiments, cal ser una persona sensible a les necessitats, als desitjos, les expectatives dels altres. Per tant, els remeis imprescindibles són dos. Primerament, escoltar i després demanar disculpes. La recuperació eficaç no és improvisada, es planifica. Quan disposem d'un protocol d'actuació i el seguim, som molt més eficaços en la recuperació. D'aquesta manera, el pare i la mare insatisfets es queden amb dos impactes. D'una banda, la solució que li hem donat, i d'una altra, la mostra de professionalitat que ha vist en el nostre comportament. No podrem garantir mai que no cometrem errors, però sí que els sabrem solucionar. I els passos que s'efectuen en una reparació són gairebé sempre els mateixos. Primer, escoltar amb empatia tota l'explicació i demanar disculpes. Segon, resoldre el problema de forma ràpida i justa. Tercer, oferir alguna compensació raonable quan les circumstàncies ho exigeixin. Quart, complir tot allò que hagin promès. I cinquè, fer el seguiment fins al final. En principi, la recuperació correspon al professor immediat, al tutor, al titular de l'assignatura, el que sigui. Quan la cultura corporativa d'una escola és massa jeràrquica i el professorat no compta amb recursos ni coneixements per fer-ho bé, les famílies acaben sempre acudint directament a la direcció del centre. En canvi, seria bo que la direcció es mantingués com una instància superior, en el cas que no funcioni el primer grau. Per això caldrà formar el professorat i fer-li confiança. La gent es genera unes expectatives concretes sobre la recuperació. Per exemple, desitgen que se'ls expliqui bé què ha passat i per què. Volen saber amb qui s'han de comunicar quan hi ha problemes. Esperen també saber quan se solucionarà i rebre la comunicació en el moment en què s'ha solucionat. El que dèiem abans, poder parlar amb algú superior o amb autoritat si no s'ha solucionat. Reclamar, si fos el cas, ser informats de la manera d'evitar que torni a passar en el futur. Ens convé, doncs, assabentar-nos bé què esperen per aconseguir satisfer les seves expectatives i recuperar la confiança. És millor un error reconegut que una injustícia encoberta. Qualsevol família, qualsevol persona que arribi a la convicció que l'hem tractat injustament de forma voluntària, tindrà una reacció d'alta intensitat emotiva i d'una ressonància molt perdurable. Aleshores, serà molt més difícil que arribi a produir-se la recuperació. No val la pena, doncs, enfrescar-se en discussions de tants % de culpabilitat. És més simple i eficaç reconèixer la nostra part de l'error i rectificar de seguida. Així doncs, què havia hagut de fer el tutor? De seguida demanar disculpes per la falta de confiança cap a la paraula del seu fill i pel càstig injust sofert, perquè és clar en aquest cas que hi ha hagut un error de l'escola. D'altra banda, com hem dit, caldrà que rectifiqui immediatament la qualificació de l'assignatura.
però és possible que amb això no hi hagi prou. El tutor preguntarà als pares què els sembla que caldrà fer encara per reparar-ho. El Carles està molt afectat perquè tenia una imatge molt bona del professor substitut i ara l'ha perduda. És clar, doncs, que convindrà que aquest professor li demani disculpes i el recompensi d'alguna manera, sense fer-ne un gramàs, que no hi ha per tant. Ara bé, el tutor no pot dir el que farà l'altre professor, perquè no podem comprometre'ns a accions dels altres, només a les nostres. Li pot dir, parlem al professor suggerint que es disculpi el teu fill. No pas, el professor es disculparà. Si aquella mateixa tarda el noi arriba a casa i explica als pares que el professor li ha demanat disculpes i fins i tot al menjador li ha deixat prendre 2 dònuts de postre, és força possible que la família hagi recuperat la confiança en el centre. I si a més, la setmana següent reben una trucada breu del tutor preguntant com ha acabat tot, la confiança no només s'haurà recuperat, sinó que s'haurà incrementat notablement. No sempre que ens equivoquem perdem prestigi. Un error és també una oportunitat de millorar la reputació.